Nova fase, presentant l'oval. Suéltalo ya, correcto. Aquí no ha pogut guanyar ni un metre de Saro Campo, que ha anat amb tot. Sí, la veritat que hem fet un partit molt seriós, que era un partit molt important per començar a mesurar-nos de cara a lo que serà aquesta temporada, que comença una mica d'una manera rara, però tenim moltes ganes de jugar. Era un rival molt dur. Crec que hem fet un partit molt seriós, que hem començat amb molta intensitat i que durant els 80 minuts hem estat junts, hem estat treballant plegats i crec que aquest és el secret més important per poder fer una bona lliga, començar i acabar els partits com un equip, i crec que avui ho hem demostrat i serà la clau a seguir durant tota la temporada. Bueno, encara hem de treballar moltes coses de l'equip, però bueno, hem fet un molt bon partit. La veritat, ens ha sortit el sistema, hem jugat el que volíem i hem practicat el que volíem practicar. La setmana que ve tenim festa, la següent continuarem practicant, més coses a polir i continuarem jugant. Bueno, la verdad es que sí, ¿no? 7 meses muy duros, con mucha incerteza. Ahora mismo llevamos trabajando con los chicos 2 meses, estamos muy contentos con ellos y es un placer, ¿no? Volver otra vez al Valdiria Leo con público con restricciones. Esto en otro partido estaría lleno y estaríamos. Bueno, aquí el aforo ha sido limitado, pero la verdad que el público ha ayudado mucho y el estar aquí pues, y volver a jugar nos alegra un montón.